Es una enfermedad cancerígena de la médula ósea que se caracteriza por un aumento leve pero descontrolado de los leucocitos. La leucemia mieloide crónica se engloba dentro de un grupo de enfermedades que se denominan neoplasias mieloproliferativas. Es poco frecuente y aparece en general en la edad adulta. Habitualmente el diagnóstico se realiza en una fase poco agresiva de la enfermedad, denominada fase crónica. Afortunadamente, gracias a los tratamientos disponibles, su progressió a una fase més agressiva és excepcional. La sospitem per una troballa en els anàlisis de sang. Hi trobem un augment dels glòbuls blancs, que anomenem leucòcits, i moltes vegades són cèl·lules immadures. Això es pot acompanyar de símptomes que en general són molt lleus. Una pèrdua de pes, un cansament, una falta de gana, sudoracions o inclús dolors abdominals conseqüència de l'augment de la mida de la melsa. El diagnòstic es confirma amb la realització d'un aspirat de moll d'os, en el qual hi trobem un augment dels glòbuls blancs immadurs i la presència del cromosoma Filadèlfia. El cromosoma Filadèlfia és la translocació de material genètic entre el cromosoma 22 i el cromosoma 9, que donen lloc a la creació d'un oncogen que anomenem BCR-ABL i que també podem trobar a la sang perifèrica. La leucèmia mieloide crònica es tracta amb els inhibidors de tirosinquinasa, tractament que d'entrada és indefinit. Disposem de 5 inhibidors de tirosinquinasa, imatinib, nilotinib, dasatinib, bosutinib i ponatinib, que són fàrmacs que tenen la seva toxicitat però que en general es toleren molt bé. L'eficàcia del tractament, que es mesura amb la reducció i pràctica desaparició de l'oncogen BCR-ABL, ha fet que avui en dia els pacients amb leucèmia mieloide crònica tinguin una esperança de vida similar a la de la població general. I ja no és necessari fer un trasplantament de moll d'os per arribar a la curació, llevat en l'excepcional situació de progressió de la malaltia a una fase avançada que es considera una leucèmia aguda. Avui en dia, fins i tot, es planteja suspendre el tractament en aquells pacients que mantenen una molt bona resposta amb els inhibidors de la tirosinquinasa durant molt de temps. La meitat d'ells aconsegueixen restar sense tractament i es consideren pràcticament curats de la malaltia. Mediante una analítica me diagnosticaron la leucemia en el año 2009. Empezamos el tratamiento y, bueno, teóricamente al inicio era para toda la vida y luego, pues luego de 9 años prácticamente, me dieron una posibilidad de que paráramos. El tratamiento fue una pastilla prácticamente que debía tomarme. Era inatinib de 400 miligramos que tenía que tomarme todos los días. Soy uno de los pacientes que he sido afortunado porque me han retirado prácticamente el medicamento y desde hace 3 años aproximadamente he dejado de tomar y hago vida normal. Mira, es una felicidad inmensa que no se puede describir con palabras. Ha sido espectacular para mí porque ha sido una experiencia que no lo puedo olvidar y no lo olvidaré. Y si puedo transmitir a alguien que si el ser humano se propone algo, pues es capaz de hacerlo. Es decir, vencer lo que se puede vencer.